Benvinguts al Gelida en Viu d'avui divendres 21 de maig del 2021. Repassem els continguts al sumari. Dimarts 25 se celebra ple ordinari a l'Ajuntament de Gelida. Dissabte es feia l'acte de commemoració del Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia. Dissabte a la tarda s'interpretava l'obra Amics dins els actes de la programació escènica. Dilluns es posa en marxa una nova aplicació per reservar les pistes de tennis i de pàdel. I ja es poden presentar textos pel llibre programa de Festa Major 2021. I acabarem amb l'arxiu, recordant el programa Personatges del desembre de 1985. El proper dimarts 25 de maig a les 8 del vespre hi haurà ple ordinari a la sala de plens de l'Ajuntament de Gelida. El primer punt serà lectura i aprovació de l'acte anterior. El segon, donar compte del decret de liquidació del pressupost corresponent a l'exercici 2020. El tercer punt, donar compte de l'informe relatiu a la tributació de la caserna de la Guàrdia Civil de Gelida. El quart punt, aprovació inicial de la modificació de crèdit del Patronat Municipal de Ràdio Gelida. El cinquè, adhesió de l'Ajuntament de Gelida al Pacte contra la Segregació Escolar a Catalunya. El sisè punt, aprovació de la creació d'una comissió d'estudi per la creació del Consell Municipal de Cooperació, el Desenvolupament i Solidaritat de Gelida. El setè, tramesa de l'expedient de cessió d'un solar per la construcció d'un nou parc de bombers a Gelida. El vuitè punt, sol·licitud del retorn al municipi de la caserna de la Guàrdia Civil. El novè, aprovació inicial del projecte de reforma del Centre d'Iniciatives Culturals de Gelida. El desè, la moció de l'Ajuntament de Gelida per l'accés universal a les vacunes contra la Covid-19. L'onzè punt, moció del grup Gelida en Comú sobre l'actual ofensiva d'Israel a Palestina. El dotzè punt, moció del grup de Gelida en Comú per l'impuls d'un pla de xoc contra la salut mental de Catalunya. El tretzè punt és la moció del grup municipal de la CUP de rebuig als projectes de centrals eòliques i fotovoltaiques previstos al Penedès. El catorzè punt, dació de compte dels decrets signats des del darrer ple. El 15è, informacions d'alcaldia, 16è, mocions i el 17è, pregs i preguntes. Aquest ple es podrà seguir en directe a través de Ràdio Gelida i també el canal de YouTube de l'Ajuntament de Gelida. Dilluns d'aquesta setmana era el Dia Internacional contra la LGTBI-fòbia. Per commemorar-ho, dissabte passat es va celebrar un acte al Passeig Rossell i Massana. Es va pintar un pas de zebra amb els colors de l'Arc de Sant Martí i la bandera LGTBI. La regidora d'Igualtat de Gènere, Marga Bertran, ens explicava aquesta activitat. El 17 de maig de 1990, l'OMS va eliminar l'homosexualitat de la seva llista de malalties i des del 2004 venim celebrant el Dia contra la LGTBI-fòbia. Des del 2014, la Generalitat de Catalunya té una llei que ha de garantir els drets d'aquest col·lectiu per tal d'aconseguir reduir la discriminació i fomentar els valors de respecte i la tolerància. Malauradament, aquest objectiu no s'ha assolit del tot encara, perquè a hores d'ara, un 28% de les persones LGTBI amaguen la seva condició sexual a l'hora d'anar a buscar feina, o encara n'hi ha molts que pateixen discriminació com bromes, insults i un munt de coses més. Per tot això, encara hem de seguir celebrant el dia 17 de maig. L'objectiu d'aquesta diada d'avui és sensibilitzar a la societat gelidenca contra aquesta discriminació contra aquest col·lectiu. I ho fem pintant aquest pas de vianants que tenim aquí al darrere o bé posant la bandera de l'Arc de Sant Martí a l'Ajuntament de Gelida. Tant de bo un dia puguem deixar de celebrar aquest dia, perquè això voldrà dir que ningú serà qüestionat ni jutjat per la seva condició sexual ni de gènere. El passat dissabte 15 de maig se celebrava al Centre Cultural l'espectacle Amics, amb Carla Barroso i Dafnis Balduz. Un espectacle creat des de l'amor a la música i la paraula que pretén acostar certes poesies i cançons a tot tipus de generacions. Es tracta d'un viatge a través de l'amistat de dos artistes, cantant i actor, actor i cantant, que es troben navegant per un riu d'humor, música i text.
acompanyats per Joan Salvat Papaseit, Joaquín Sabina, Maria Mercè Marçal, Blau Mut, Mario Benedetti, Ramon Rull, Winnie Houstons, Miquel Martí Pol, Elton John, Rocío Jurado, Jaume Gil de Viedma, Lluís Llach, Rafael Acarrà, Federico García Lorca i més amistats diverses. I és un honor també que hagueu vingut, perquè durant l'espectacle, en un parell d'ocasions, us demanarem la vostra col·laboració. D'una manera molt fàcil, molt simple, no us haureu de moure, ni tocar-vos, ni fer-vos petons entre els desconeguts, ni res. Aquest espectacle va per tota aquella gent que ens fa sentir bé. Els amics. Escolta, Estel, un moment, ja venim, sempre fas tard i ara tens pressa, estar jo allà. Fins que de cop i volta veig com pugen pel carrer 14 Whitney Houston, tota la meva colla disfressats de Whitney Houston de diferents tonalitats, mides, amplades, lentejuelas de colors d'ari confí. Les barques llunyanes i les de la sorra prendran un aire fidel i discret. No ens miraran. Tiraran noves rutes amb l'esguard lent del copsador distret. Dóna'm la mà i arracina la galta sobre el meu pit. Saber acostumar-me a la teva absència. Des del Patronat Municipal d'Esports de l'Ajuntament de Gelida s'ha creat un nou sistema de reserves d'espais esportius en el qual es podran realitzar les reserves de les pistes de tennis i de pàdel. Aquest nou sistema es posa en marxa a partir d'aquest dilluns 24 de maig. Com a novetat, el programa permet descarregar-te una aplicació mòbil amb la qual podràs tramitar la reserva i cancel·lar-la una hora abans en el cas que no hi puguis assistir. Recordeu que les reserves es poden fer 72 hores prèvies a la data i l'hora. Per poder accedir, caldrà inscriure's en aquest formulari i seguir les instruccions. Els abonats i socis que ja estiguin inscrits actualment es poden descarregar l'APP mòbil i donar-se d'alta per gaudir de les pistes de tennis i de pàdel. La Regidoria de Cultura de l'Ajuntament ha obert el termini per participar amb els escrits en el nou programa de la Festa Major 2021. El programa de Festa Major és una publicació amb una llarga trajectòria gelida i per això molt arrelada a la tradició del nostre municipi que, a banda de servir de plataforma per anunciar, compartir i celebrar la Festa Major, és un inestimable testimoni de la vida gelidenca al llarg de l'any gràcies a la seva valuosa aportació en forma d'escrits de particulars i entitats vinculades al poble. El termini per presentar els escrits finalitza el divendres 18 de juny. No es garanteix la inclusió dels escrits, imatges o modificacions lliurats més enllà d'aquesta data. Podeu trobar les bases per participar en aquest programa de Festa Major a la pàgina web de l'Ajuntament de Gelida, www.gelida.cat. Per qualsevol gestió o aclariment al respecte, podeu també contactar amb l'àrea de cultura al telèfon 937790058 o a través de l'adreça llibrefmgelida@gmail.com. I repassem els actes d'aquest cap de setmana. Demà dissabte, 22 de maig, a les 7 de la tarda, a la Saló Espectacles de la Unió del Casal Gelidenc, hi haurà concert de Polaris. La taquilla és inversa. I repassem també l'activitat esportiva que cap de setmana a Gelida. Demà dissabte, al Pavelló Poliesportiu, a les 11, partit de voleibol femení. Club Volei Gelida Cadet contra Club Volei Arenys Blanc. A les 4 de la tarda, partit de bàsquet júnior masculí. Club Esportiu Gelida, Sama Vilanova. I a 6:15 de la tarda, al Pavelló, partit de bàsquet sènior masculí, Club Esportiu Gelida, Joventut Castelldefels. També demà dissabte, al camp de futbol, a les 10 del matí, partit de futbol Benjamí, Club de Futbol Gelida contra FB Calafell. I el diumenge 23 de maig, també al camp de futbol, a les 12 del migdia, partit de futbol cadet, Club de Futbol Gelida, Fàtima Futbol Club.
Des de Gelida per la República a Primàries Catalunya us volem convidar el dia 5 de juny a les 12 del matí a venir al Centre Cultural per fer balanç dels 2 anys de govern municipal. Si teniu qualsevol qüestió, hi sou convidats, qualsevol dubte, pregunta de les regidories que nosaltres des de Gelida per la República estem portant, o fins i tot les que no doncs, estem portant nosaltres i és un altre grup polític, doncs també ens podeu fer aquestes preguntes i us respondrem tot el que bonament doncs, sapiguem. També dir-vos que estem pendents, hem demanat doncs, una reunió dels 3 grups per fer un seguiment. El juliol es compleix 2 anys de que estem al govern, compartint doncs, la governabilitat doncs, de l'Ajuntament de Gelida i estem pendents doncs, de trobar una data per fer una valoració del pacte, analitzant com anem i prioritat pels 2 anys que ens queden. Bé, en més d'una ocasió hem vingut parlant de l'estat de deixadesa dels carrers i espais públics del municipi. Sembla ser que la resposta fins ara és la indiferència i no sabem si això doncs, canviarà. Però en qualsevol cas volem posar de manifest ara un episodi que ens sembla que ja dura fa setmanes i que ens sembla molt, molt important i que cal resoldre, que és la brutícia i la perillositat que hi ha en les voreres de la plaça Triangular i també en les voreres d'accés a l'escola Montcau. En el seu moment no es van podar doncs, les moreres i els fruits d'aquests arbres, les mores, han caigut a terra i estan creant doncs, certament doncs, una brutícia important. Molta gent es queixa doncs, de que queden enganxats. Algun que altre ja ha tingut una relliscada, però és que a més és impossible transitar els vianants per aquestes voreres, que a més no estan allunyades del municipi, sinó que estan dins del nucli urbà. Ens sembla preocupant que no s'actuï davant d'aquest fet, que a més és brutícia, però a més és perill pels vianants i sobretot també hi ha, fins i tot per les persones que van amb el seu vehicle, perquè molts vianants es veuen obligats a transitar pel mig del carrer per evitar doncs, relliscar o per evitar doncs, aquesta brutícia que és, ja forma part, sembla ser, del paisatge urbà d'aquests espais centrals, nuclis i transitats del nostre municipi. Esperem que aquesta indiferència es canviï i que Gelida, si més no, amb aquests espais comenci a tenir un aspecte molt millor del que té fins ara. Avui que s'emet aquest Gelida en viu, la Generalitat tornarà a tenir un president nomenat pel Parlament de Catalunya. En aquest cas, en Pere Aragonès com a president de la Generalitat, un president republicà després de més de 80 anys de no tenir-ne cap. Per això, evidentment, la gent d'Esquerra de Gelida estem molt contents i molt satisfets, però no només és important per això, és important també perquè cal un govern que de debò tingui totes les funcions després de més de 250 dies de provisionalitat a la Generalitat i un govern que pugui tirar endavant tots els reptes que es troba en el seu camí. I això per Gelida és importantíssim. Tenim coses a resoldre amb la Generalitat, com és la refonamentació de l'escola Montcau, com és el nou parc de bombers que fa anys i panys que s'està treballant, com és també la rehabilitació del mur del cementiri del Castell, com és retornar la situació del CAP a abans de la pandèmia i a tenir tots els serveis que Gelida es mereix, com són grans reptes mediambientals, com pot ser l'impacte d'un quart cinturó passant per sobre de Gelida, o bé les amenaces de camps de plaques fotovoltaiques. Per tant, ens cal aquest govern de la Generalitat que ens proporcioni un diàleg fluid, que ens proporcioni un treball conjunt entre la Generalitat i el nostre Ajuntament i que ens permeti a Gelida afrontar tots els reptes que tenim al davant. I avui al Gelida en viu repassem una emissió del mes de desembre de l'any 1985 i veiem el programa Personatges que presentava l'Albert Morera.
també, amb un, a part dels altres programes que heu vist, el programa Personatges, que quinzenalment ens apropa a la gent que té alguna cosa a explicar dintre la nostra vila, dintre Gelida. Avui portem també dintre aquest programa una persona prou coneguda per la seva activitat dintre d'aquest poble. El senyor Antonio Roig parlarà avui amb nosaltres. Hola, bona tarda. Bona tarda. Parlarem de l'Antonio Roig, com no, de l'agrupació coral Intimitat, que ell n'és part integrant, fundador i quasi l'ànima de la coral Intimitat. Després també donarem una pinzellada a la seva col·laboració amb la agrupació local de la lluita contra el càncer. I després, per cloure el programa, donarem una pinzellada també a un tema que potser no l'hem tocat massa dintre del poble, però és el com se mouen la gent dita de tercera edat, com es mouen aquí a Gelida, que ell és una persona que ho coneix bastant. Bé, jo m'agradaria ja començar una miqueta pel principi i m'agradaria que m'expliquessis, Antonio, com es va fundar el coro, quina gent veu ser que veu tirar endavant el coro, o el que és avui l'agrupació coral Intimitat. Bueno, pues mira, el coro es va fundar l'any 50 i llavors la fundació del coro va ser per mediació del mestre que encara tenim avui i que per molts anys el puguem tenir, en Pere Pallarès. Llavors vam tenir la idea, que va ser una cosa xocant, de que com que havia passat la guerra i no havia coro, vam agafar 18 homes, vam escollir 18 homes, o vam agafar 18 homes voluntaris, i sobre el camió del Francisco Julià, que encara me'n recordo la marca que era el camió, que era un Bedford, vam posar-hi el piano, i el dissabte de Pasqua, del dia de Caramelles, sobre aquest piano vam començar la nostra tradició, que encara la continuem, de formar una agrupació coral. Això va ser un impacte tan gros que l'any següent ja eren 70 coristes, però és el que passa. Que tot és una fograda la vida, però els que ho volen, els que ho sentim, som els que encara actualment estem aguantant el tipus i per molts anys el puguem aguantar tots plegats. Però llavors va passar que l'any següent, el C70 de colla, allò era una cosa eufòrica, una cosa maca de veure. Vull dir que es podien presentar tot arreu, inclús els dos o tres anys que vam ser tanta colla, la corda de baixos era la millor corda dels coros de Catalunya. Això dit per altres entitats que ens havien sentit. Però com totes les coses passa igual, els uns ja per llei de vida ens han deixat, els altres perquè no han tingut temps, els altres perquè no els ha acabat d'agradar prou, i va haver una garballada i vam quedar, va durar un temps que vam quedar 20 o 22 coristes. O sigui que de 70, que va ser el màxim pràcticament, el mínim va arribar a ser 22 coristes. 22 coristes. Llavors, amb penes i treballs, anàvem aguantant l'agrupació. I des de llavors, que sortosament, amb l'ajuda que hem tingut sempre del poble, dels estiuejants, i ara, que també val a dir-ho, de la societat, doncs, des de llavors sempre hem sortit amb orquestra. I amb aquesta entrevista de l'any 1985 tanquem el Gelida en viu d'avui. Tornem la setmana que ve. Adéu-siau.